Els xics de Granollers han estat els encarregats d'anunciar aquest dijous a la tarda el concert que tancarà la temporada d'espectacles d'Escena Gran. Per fer-ho han estat necessaris diversos intents, però amb tres pilars i molta força han aconseguit finalment destapar la lona de la façana del Teatre Auditori. L'encarregat de fer la cloenda serà el grup mallorquí Antònia Font, que farà parada a Granollers el 27 de gener en el marc de la seva nova gira per teatres.